Senyores i senyors, bona nit i benvinguts al Teatre Sinagoga de l'Olleria. Acabem d'escoltar de la mà de la Calle de los Aires interpreció la morralla l'obra Jordi, pasodoble del compositor ontinyentí Saúl Gómez i Soler, dedicat a Jordi Vidal Cambra, primer tro de la Filabus Mans d'Ontinyent del 2015. El dia d'avui és inici de diversos esdeveniments. Avui comença el mes d'abril i avui també comencem una etapa en la nostra colla. Realment, l'etapa va començar en novembre de l'any passat, on després de pegar-li voltes al tema, van decidir que la nostra colla ja necessitava un director que es preparara els assajos setmanals i que li donara aquesta visió que tenen els directors al funcionament d'una colla. L'escollit va ser Raimon Llobregat, un xicot que, com ell mateix ha dit,
Naix l'11 d'octubre de 1993 a la Llosa de Ranes, on inicia els seus estudis musicals a la Societat Musical del seu poble. Amb 3 anys s'inicia amb el violí. Més tard canviarà aquest per el saxo, que el va cursar fins a arribar al Conservatori Mestre Wert de Carcaixent. Als 4 anys es va iniciar al món de la dolçaina amb el tabal, de forma autodidàctica. Als 13 anys va començar a tocar la dolçaina també de forma autodidàctica. Posteriorment, i de la mà del mestre Fernando Cantó, prepara les proves per accedir al Conservatori Lira Musafense d'Almussafes, on actualment estudia amb el mestre Paco de Dormida. Actualment és professor de dolçaina tabal en la Unió Musical de Montesa, l'Escola de Dansa de Vallada, l'Escola de Tabal i Dolçaina de la Fundació Caixa Carrer i l'Escola de la Colla La Burra Parda de la Vàlia, d'on és també director de la colla. Li ha faltat afegir que des de novembre de 2016 és el director de la colla de dolçaines i percussió La Morralla de Molleria. Benvingut, Raimon. Esperem que la teva companyia entre nosaltres siga molt fructífera i divertida. Seguidament, i per donar-li forma a aquesta primera part del concert, anem a escoltar les següents obres. El Micalet de la Sella, passacarrer del compositor Miguel Ángel Ibiza Zaragoza, on podrem recordar diversos temes de cercaviles populars. Molí de Lluna, marxa cristiana de Saúl Gómez i Soler, estrenada en la Baixada de Llauradors d'Ontinyent en 2002. La Primavera, original de Josep Lluís Valldecables, suite que formava part del ballet del Boato del capità Cristià d'Alcón de 1998. I finalment, Grassroots, ballet del compositor contestà Francisco Valor Llorens, estrenada per l'Alférez Cristià de 2007 de la Filà Alcodians. Els deixem amb la colla La Morralla, dirigida pel seu flamant director, Raimon Llobregat.
de Vicent Cortés, arranjada per a dolçaina per la Moralla i dedicada per l'autor a la nostra benvolguda amiga Alicia Moncada Belda, gran professional de la dansa i millor persona. La Lligassa, marxa cristiana per a dolçaines i percussió, original de Ramon García Soler, dedicada a la colla La Lligassa, d'Alzeneta d'Albaida. Mudallant al Colibri. Música per a una favorita, original de José Rafael Pascual Vilaplana, dedicada a les favorites del capità Moro del coll de 2008, Enrique Romà, de la Fila de Jerez. I finalitzarem amb Judit, ballet Moro de Marcos Verdú, dedicat a la seva neboda. Amb tots vostès, de nou, La Morralla, dirigida pel seu director, Raimon Llobregat.
Hola, sí. Bé, bona nit. En primer lloc, agrair-vos que esteu així. Agrair-li a la Colla de la Morralla que m'ha donat l'oportunitat d'aquest projecte. Esperem que us vagi agradar molt. I si vos pareix, ens donem un minutet, anem a fer-vos l'última, si vos pareix bé. Val, el que aneu a escoltar ho coneixereu segur, però és una versió que va fer Ferran Ferrando per a concert i no vos dic quina és, així quan l'escolteu si la recorregueu, val?
esperant que la nostra relació siga molt llarga i fructífera. A l'Ajuntament de l'Olleria, la col·laboració prestada amb la sessió del Cine Goya, als amics de l'Escola Musical de Novo per la inestimable sessió d'instruments, als nostres familiars i amics i a tots vostès per la companyia i atenció que ens n'han brindat en la vesprada nit d'avui. Bona nit i fins pronte.